En un segle, la Trinitat no va passar de ser camps de cultiu de Sant Andreu del Palomar a ser un barri més de Barcelona. En Vicenç s'ha resumit aquesta evolució en 400 fotografies. Que la gent del barri sàpiga que era Trinitat Nova, que no és el que hi ha ara. Les fotografies ens mostren imatges costumistes de la gent del barri, també paisatges desapareguts, com el del Rec Comtal o la Casa de la Bruixa, i escenes perdudes en l'oblit, com el tren circulant per la Meridiana. Qui se'n recorda de passar el tren per allà? La gent gran, gran de veritat. Aquesta imatge no l'havia vist, com jo, molta gent, perquè estan els blocs sense fer del 1955. Els amics i amigues de la Trinitat Nova han aprofitat la Festa Major per mostrar una petita part de les 12.000 instantànies històriques. Les han recopilat en els darrers 8 anys, la majoria cedides pels propis veïns, personalment o a través del Facebook. Que la gent participi de la seva pròpia història, que pugui transmetre aquest sentiment de barri i de Barcelona i de ciutat. No sé, pues, jo penso que si estimem on visquem, penso que és més important, que si no sentirà molt més la gent que està visquent en un barri que està fet a base de treballar. No? Això per mi és importantíssim, s'estimarà més el barri. L'exposició ha animat els veïns a donar més fotografies al projecte perquè el fons documental creixi de cara a una propera mostra.